primer lloc, felicitar, com també ha comentat el secretari general, felicitar a l'ICF per aquests 20 anys, que evidentment molts dels que estem aquí em penso que els han viscut intensament i per tant crec que és una felicitació global a tota la família del Venture Capital i de la inversió privada. És evident que aquest ecosistema ha tingut una transformació brutal. Aquí hi ha algunes dades, són números generals, però hi ha més de 2.000 startups avui a l'entorn de Catalunya o a l'entorn de Barcelona. S'avalua alrededor de 20.000 llocs de treball creats i aproximadament uns 2 bilions de facturació l'últim any. És a dir, encara en molts entorns se té una percepció de que l'emprenedor neix. Avui a la literatura i al món empresarial se creu que l'emprenedor més es fa que es neix i s'entén que l'emprendre és un procés en el qual passa per saber identificar oportunitats, per saber crear propostes de valor o models de negoci per aprofitar-les.